Tres embarcacions netegen la superfície de l’aigua de les platges barcelonines per recollir tota mena de residus flotants. Aquest estiu, però, el nombre de residus ha disminuït i la qualitat de l’aigua és superior. Des del mes de juny s’han recollit poc més de 14 metres cúbics de brossa és un servei únic, no és habitual que els ajuntaments disposin d'un servei propi com disposem nosaltres que forma part del mateix contracte de serveis de la ciutat i que fa que els serveis municipals es vegin complementats en un àmbit que Barcelona considera que també és un àmbit de la ciutat que és el mar. Aquest és un any especialment bo pel bany a Barcelona i contribueix a un fet molt important i és que eh, la quantitat de pluja que hi ha hagut darrerament ha estat escassa i això que per una banda no és una bona notícia, sí que és una bona notícia eh, des d'un punt de vista de la qualitat de l'aigua perquè no hi ha, evidentment, no hi ha al·luvions. El dispositiu municipal de recollida diària de residus flotants està en marxa des de l'1 de juny i es mantindrà fins al 25 de setembre. Els festius de Setmana Santa i els caps de setmana de maig també va estar en funcionament.